Però que reprenem un tema que tenim pendent, el Festival d'Eurovisió no han guanyat, Espanya no ha guanyat Sèrbia, era la primera vegada que s'hi presentava, i ja està, podem dir, un festival polèmic. Miquel Mestre, creus que ha guanyat la millor cançó o ha guanyat Sèrbia perquè tots els països de l'est l'han votat en bloc? Bueno, ha guanyat Sèrbia en principi perquè era una molt bona cançó, és una interpretació emocionant, és per primera vegada una persona actua i assumeix la pròpia identitat, això també és vera. Era la preferida de les Eurowebs, és a dir, les pàgines web de tota Europa. Jo això el trob bastant interessant. Sí, ara fem que Miquel s'arriba una mica perquè l'arribada d'aquesta guanyadora... De Marija. Marija? Serifòbic. Així l'esperaven en el seu país. A Sèrbia. L'han esperada allà, mireu-la ella. 32.000 persones pot ser aquí, que és aquí. Sí, més a manco. Però quin excés, no? Jo no diria que tampoc és un excés, perquè si comparam l'any de Narrosa, si hagués guanyat Narrosa, Espanya, què hagués passat a Espanya? Creus que hi hagués hagut imatges com aquestes? Molta més gent. Perquè, recordem, la gira només d'aquells al·lots durant aquell any, que és que va omplir durant 2 o 3 vegades consecutives estadis de futbol i fins i tot aquí, a Mallorca, a Sona l'estadi. Estava pla. Una lota que canta des que tenia 12 anys. Sí, a mi no m'ha agradar. Ara en té 22. A mi Sèrbia no m'ha agradar. Guanyes una més. Deia Miquel que eren de les no era la meva preferida, però reconec no. Ja, el que vos he dit abans era la favorita d'una enquesta prèvia que se feia a totes les pàgines web dedicades exclusives a Eurovisió, que gent que més o manco l'entén, i era la preferida, va guanyar el número 1. Sí, en aquest cas sí. Lo de desveïnar que es voten, bueno, és que hi hauria tema per discutir una estona. És lògic que es voten. A Espanya també mos voten desveïnat i ho volem. Home, segons quin... Andorra no mos va votar per una senzilla raó. Necessites 3.000 cridades o 3.000 trucades perquè consideri el vot. Va fallar, no hi va haver aquestes cridades i mos va votar un jurat especialista des d'Andorra. Mos va com a castigar perquè no mos va donar ni un sol vot. Però està clar que quan més països de l'est hi ha, més votacions i més països de l'est passen, sobretot a semifinals. Amb això sí que influeix, i influeix per col·locar a les posicions, diguem, central, però no per guanyar, perquè per guanyar és una cosa molt senzilla. Matemàticament sempre guanyaria el mateix país, perquè sempre està el mateix lloc, en revoltat del mateix. Però la votació no és el mateix que fa 20 anys. No, ara es mereix més, amb la majoria. O per un jurat especialitzat en cas que no s'arribin a fer votacions, m'apareix que s'escull. Però amb això, per exemple, fa 2 anys, Malta no té cap veí, ha quedat segona, és una cançó meravellosa, ha quedat segona. Però el que sí és cert és que si no ets una cançó que despuntis i vegis que realment ets el més important, cançons, per dir-ho de qualque manera, tòpiques i típiques d'aquest festival, com podria ser de Naix o Grècia, veiem com Grècia està a la número 7 i Espanya està a la número 20. Grècia era bastant xeriquet, cantant ho feia molt malament. I de com és que va quedar setena? No, jo tampoc m'ha agradat. I de Naix, de Naix havíem recuperat l'il·lusió dels espanyols, és cert, perquè de Naix ja han anat elegit amb un programa previ de televisió espanyola i enguany els eurofans li agraïem aquesta disposició de televisió de triar una bona cançó per encaixar. Però no era una cançó tampoc exageradament bona. Els països de l'est per jo són molt millors, primeres figures. Però la balada d'aquesta lota tampoc no és res de l'altre món, és una balada i punt. Està bé. Interpreta molt bé, La d'Ucrània, per exemple, que hem vist abans, és més original. La d'Ucrània va quedar segona. Vosaltres no penseu, però, que darrerament han entrat molt de països de l'est i que, clar, ara el públic potencial d'Eurovisió estan els països de l'est i que Europa occidental estava una mica... passàvem una mica i que ara se volen... Israel. Israel també era molt xerec, els pots de vot era horrible, els van encarregar tot d'una. Però enguany és before, és 4, França, Alemanya, Anglaterra i Espanya, pareix que s'ho havien agafat una mica també en sèrio i presentaven alguna cosa bé. Perquè, per exemple, fins ara no en feien cas. Els països de l'est tenen una il·lusió bàrbara amb Eurovisió. El que tenia Espanya primer dels anys 60 i dels anys 70. Tu creus que el festival en els països més importants ha anat de cap avall? Però, per exemple, ara que veiem imatges del Regne Unit, jo la cançó del Regne Unit m'apareixia estupenda, no? Sí, jo també. A mi m'encantava, m'apareixia que veia una pel·lícula de Technicolor dels anys 50, era preciosa. Era molt festivalera, no? Sí, molt alegre. I molt fàcil com de recordar. Aquestes fotografies que veiem a darrere, totes aquestes fotografies els ha fet Miquel Mestre, que, com sabeu, és un eurofan que segueix tots els festivals d'Eurovisió allà on se facin. Quantes fotografies has fet en aquesta 52a edició de festival d'Eurovisió? 1.500. 1.500 fotografies. He de dir que si els veus, estaves just davant, perquè són molt bones, les fotografies. A primera fila. I com aconsegueixes estar a primera fila? Doncs comprant les entrades com tot així de veïnat que diuen, no? Quant de temps feia que ja havies comprat les entrades?
Bueno, nosaltres ja el teníem tot això preparat i muntat, les entrades no, perquè no surten a la venda fins per desembre, però el teníem preparat ja des del mes de setembre. I són entrades numerades. Sí, clar. Bueno, jo pertenec a un grup que se diu GAE, que és un grup, una associació d'eurofans de tota Europa, i ens cedeixen sempre a la zona central del Festival d'Eurovisió. Però quants espectadors hi havia en el Helsinki? Pues exactament no ho sé, un 7, 8.000 persones. El que està clar és que enguany per Espanya no ha tornat a ser un bon any, perquè I Love You, mi vida, de Nash va quedar... De 24 quedaran els 20. Jo per no veure ni vaig veure el llenguatge de signes. Però ho van fer beníssim. No, jo no estava en escena també. Ells dins la seva possibilitat ho van fer bé, van cantar bastant bé aquests al·lots, ja t'ho dic. I mos havien il·lusionat tots, perquè l'any passat en l'esquetx havia estat una cosa nefasta i mos pensàvem que quedaria un poc millor. Això no hi ha hagut, però el fet sí, que l'esquetx... Aquests ho van quedar, quin número? 21. 21. Bé, millorat un... En tot cas hem de donar les gràcies a Albània, qui més? Portugal, França, Bèlgica, Suïssa, Malta, Montenegro... tots aquests ens van votar. Però és que Albània 12 i Andorra res. Escoltau, sabeu qui hauríem d'enviar a Eurovisió? Sabeu qui hauríem d'enviar a Eurovisió? La Pantoja. La seva amiga. N'Isabel Pantoja. Va tenir més espectadors. Escolta, que aquest cap de setmana també ha estat el cap de setmana de n'Isabel Pantoja. Vares tornar a l'Otja. Dissabte vespre. Eres a Valladolid o miraves per la televisió? Hi havia de mirar entre Eurovisió, a l'altra cadena que feien quasi indirectes concert aquest. I estava, bueno... Bé, però tu què penses que va passar? Doncs ella va estar estupenda, va fer una elecció, crec, de cançons espectacular, perquè ella és molt viva. Se varen pegar els espectadors, aquestes breves que deien. No, això ha de ser televisió que no se pegaren, però què pagaren? Què arribaren a pagar? 6.000 euros per balcó. Per balcó, perquè era públic, era... 6.000 euros per un balcó per veure una pantalla. Per això ho pujaven les teles per posar la càmera. Bon Jesús, clar, perquè s'analitzava tota quanta paraula va dir, tot el que va fer del escenari. I van veure darrere de Xelo García Cortés i de Cine de Barrio. De Socó, En tot cas, Vivian, tu que estàs tan preocupada per ella, la vaig veure molt bé. Ara per ara les coses sembla que la beneficien més que perjudiquen. Xifres, Sebastià. 129.708 peticions per aquestes polseres que diuen que s'estafa o no s'estafa, per todos con la Pantoja. I què valen aquestes polseres? Deien que per ventura fins i tot podien ser o de franc o €1. Diuen que s'estafa o no s'estafa perquè realment encara ningú ha rebut per ventura una polsera d'aquestes, però se diu que el que s'està fent és utilitzar els mails d'aquesta gent per després tornar-los a utilitzar d'una manera fraudulenta per tema de publicitat i altres coses. Això és el que se diu per un costum. Miquel Mestres, t'imagines Isabel Pantoja a Eurovisió? Aquesta és una de les altres, És que Espanya, no, escolta'm bé, Espanya no té massa interès en Eurovisió perquè de fet no envia grans figures, cosa que fan als països de l'est, sí, envia. És a dir, allà hi van el que vendria a ser Isabel Pantoja aquí o Paloma San Basilio, hi van en els anys 90 va enviar a Caterina de Waves i va arrasar, tenien el rècord de vots els darrers anys. Però per exemple, Turquia, si no m'equivoco, és de Turquia té 10 discos en el carrer, ha tingut 24 números 1 a Turquia, vull dir, s'envien figures. A veure, més, sí que enviam. Hi ha una cosa que t'he de dir, ara no diré nom si m'ho permets. Per exemple, divendres passat, un mitjà de comunicació de Mallorca, no diré aquí, un diari de gran tirada, posava Espanya passa la criba i lucharà per la final. I Espanya no cantava la semifinal. Amb això t'ho dic, la desinformació general que hi ha. Vivian, una pregunta. Mos han dit que hi va